Quan anem a editorial, aquí ens permet, si volguéssim canviar... Ostres, no, ja no vull que es digui animals aquàtics. Vull que es digui animals del mar. I Viquia. La paraula que surt en aquells moments. Deso les preferències. Diu, oh, animals del mar ja està disponible. No puc canviar-ho. Hauria de buscar animals marítims, sense accent. Marítims, a veure si aquesta està lliure. Supro. Això en el cas que volguéssiu canviar el vostre nom del bloc i la vostra adreça. La configuració s'ha adreçat correctament. Per tant, ara, a veure, anem a mirar-ho perquè no ho havia fet mai això. Mostro el blog. Mireu, ara l'adreça ja no és animals aquàtics, sinó és animalsmarítims.blogspot.com. Torno al panell i continuarem amb les opcions. Configuració. L'editorial era per canviar el tema aquest. Formatació. Doncs aquí és on venia el del tema de les hores. Mireu, el de 7 escrits està bé, el de data és correcte, el de l'any és correcte, aquí, format d'hora és correcte, el que heu de canviar és la zona horària. Vosaltres viviu a la zona horària del fus +1, que està baixant, veieu que ja va des del -11, -10, -9, -5, -4, -3, -2, 0, 1, +1, aquí, Madrid. Heu de trobar el +1, Madrid. I d'aquesta manera l'hora es posarà correcta. Tot el més ho deixeu i deseu les preferències. D'acord? Si us fixeu ara, l'hora ja és correcta. I si anem al nostre blog, mostra el blog, l'hora que posa ja és l'hora correcta en què havia creat aquesta entrada. Molt bé, torno al panell. A configuració. Recordeu, aquí a bàsic, el tema bloc de llistes, que no, i els motors de cerca, que no. El que més és tot igual, des 10 a baix de tot. Editorial, en principi no heu de canviar res. Formatació, posar el +1 Madrid. Comentaris. Voleu que la gent pugui fer comentaris? Sí. Qui pot fer comentaris? Jo recomanaria que em poséssiu l'opció només les persones que tinguessin compte a Google, perquè sou menors d'edat. I el que més, jo ho deixaria igual. Si vosaltres volguéssiu que el comentari que us enviï, que us posessin en el vostre blog, volguéssiu llegir-lo abans de publicar-lo, hauríeu d'anar aquí. Per què és això? Doncs perquè si el vostre blog algú us comença a insultar a través dels comentaris, veniu aquí, a configuració comentaris, aneu a moderació, sempre, i aquí afegiu el vostre correu electrònic. Què esteu fent si feu això? Esteu fent que cada vegada que algú faci un comentari, se us enviarà en aquest correu electrònic que heu escrit aquí. Llavors, des d'allà, vosaltres llegireu. Hi haurà un enllaç que, si el cliques, el comentari quedarà publicat. Però si no el cliques, aquell comentari no apareixerà en el vostre blog. Això és important si veieu que us comencen a fer comentaris en el vostre blog que no us interessa que us publiquin. I tot el més es deixa igual. Deixem les preferències. Arxivament. Deixem-ho bé, correcte. Canal de lloc web, no hem de tocar res. Correu electrònic i mòbil, no hem de tocar res. OpenID, no hem de tocar res. I aquest tema permisos és força interessant, mireu. Podeu afegir autors, és a dir, si sou dos companys que voleu fer un blog, primer un el crea i un cop un l'ha creat, podeu afegir un autor. Podeu, fins a 100 persones, podeu fer un blog. És tan fàcil com afegir autors i posar el correu electrònic de la persona que voleu afegir. Per exemple, jo, doncs mira, afegiria la meva germana. Llavors la convido.
Llavors ella rebrà un correu electrònic dient l'Albert t'ha convidat a fer aquest blog. Doncs ella acceptaria i quan anés al seu panell de blogger ja tindria el seu blog posat. Anem a veure un exemple. Aquí a Blogger, al panell, jo tinc diversos blogs compartits. Mireu, tinc compartit, per exemple, el de 6è que està fent el Roger pels alumnes d'informàtica, i també crec que 5è també. El blog que el Roger està fent amb vosaltres o que està fent per vosaltres, d'acord? Jo també puc fer escrits, val? Per què? Doncs perquè el Roger l'ha compartit amb mi. Jo puc anar aquí i podria fer un escrit en el bloc aquest del Roger. En el meu cas no el faré i perquè no m'interessa. L'únic que no puc canviar és el format, que el format només el puc canviar el Roger, que és l'administrador. Jo només sóc una persona que puc escriure i editar els missatges que jo escric. Val? I fins aquí la segona part del tutorial.